motius poden ser diferents, però tot està relacionat amb el llibre. I si veiem la quantitat de gent que passa per Vivers, podem afirmar que la Fira del Llibre de València té molta vida. Simplemente el ambiente, pasear, me compraré algún libro, pero pasear, ver libros, a mí me encanta rodearme de los libros, entrar a una librería y ver cuál es el último libro, tocar, abrir, mirar por detrás de qué va, me gusta mucho, sí. Una por el nano para que vea un poquito el ambiente y vea el cuentacuentos y todas esas cosas, y por otro lado, lógicamente, para comprar algún libro que pueda haber alguna cosa un poco más complicada de buscar. Es un buen día para aprovechar y lanzarse a eso de la búsqueda de cosas extrañas. La relació del lector amb el llibre és molt oberta. Cadascú busca una cosa determinada i un objectiu concret. Per a mi els llibres és una altra manera de manifestar-se. Igual que venia una manifestació per la sanitat, per l'educació pública, una manera de manifestar-se és obrir un llibre, aprendre, conèixer, cultivar-se, perquè també ve per ahir aquesta etimologia, i descobrir el món que no només va, no només és l'experiència, també els llibres estan per això. Para mí los libros han significado mucho siempre desde pequeña. Me ha encantado leer y porque me ha permitido pues entrar en la vida de otra gente, aprender, bueno, y en mi vida diaria también, porque soy profesora y continuamente tengo que estar en contacto con libros y porque me tengo que actualizar. Y bueno, pues como distracción y como aprendizaje continuo. Para mí es un momento en el que desconectes de tot i en quant agarres un bon llibre no pots parar i és com si fos una part del teu dia a dia en el moment en el que estàs submergit en aquest llibre. Jo llegeixo pràcticament cada dia, per a mi els llibres són molt importants en la meva vida. Tots els dies tinc que llegir un ratet. Per la nit, antes de llegir-me, llegeixo un ratet. M'agrada estar al tanto de les novetats i això, sí. Para mí los libros significan mucho porque sirven para mí entretenimiento, desconexión, me meto en otro mundo, es una manera de evadirme y por supuesto cultura. La Fira del Llibre també és sinònim d'animació, animació a llegir, a riure, a gaudir. Això ho sap molt bé Jerónimo Stilton, un ratolí molt estimat per als lectors més joves.